Ets una merda. Sí, t'ho dic a tu. Val més que corris. A córrer! Passa res per aquí? Ets el nou? Tinent Tom Hadner. Jesse Brown. Molt de gust. D'on vens? De Pearl Harbor. Pilotaves Bearcats? Sky Riders. Molts vols de pràctica, controlar torpedes... feines de postguerra. Vas volar a la guerra? Doncs no. Doncs t'adaptaràs bé. Però què dius? Dóna gràcies que a la teva habitació hi hagi una mica d'acció. Ets tu el que té els llençols nets. Hola, tu deus ser el nou. Marty Good, amb B. Vols dir amb G? Vull dir que s'escriu amb una E al final. Au, no em diguis que ets un altre pajarol. Comporta't una mica, va. Vol Avery. I aquest és alemany. Li pots dir Fritz, o cap quadrat, o com t'agradi més. Molt de gust, i no li facis cas a aquest. Em dic Carol Morin. Molt de gust. Ves per on? M'alegro de veure't. Igualment. Nois, us presento en Tom Hadner. Vam estar junts a Pensacola. Un gran pilot. I guapo, a més. Massa i tot. Us veig desesperats. Benvingut a l'Esquadró 32. Explorarà el planeta l'Arc o serà un bé per la humanitat? Stalin i els soviètics han fet un assaig amb la seva bomba. I ves per on? Té el mateix disseny que la nostra. Diria que ens trepitgen els talons, però la filmació ja té 6 mesos. Aviat carregaran aquell trasto a un bombarder. Bo, pareu, sisplau. Així doncs, ara ja ho sabeu. No sou aquí només per volar i cardar, perquè ells no descansen. Però en pràctica no hi haurà ni un sol pilot en aquest món que es pugui carregar un aviador dels Estats Units. Ja us ho dic ara. Ben dit! Estic d'acord. A veure, els vols. Koenig, tu vas amb Van Moring. Lavery, tu vas amb Van Good. Brown? Sí? Avui vas amb el tinent Hadner. Entesos. Que t'ho passis bé. Matt, tu amb Van Calloway. Vinga, mapes fora i encenem els llums. A veure què Som-hi. Vinga, bo, som-hi. Fa calor per dur un gorro de llana. Sempre el porto, perquè no se sap mai. Ja vigilaré que no entrem al Canadà, tinent.
segueixes? Cap amunt quan jo ho digui. Preparats? Llestos, ara! Vols passar per algun altre lloc? Déu-n'hi-do, quin vol de pràctica. M'ajuda a conèixer l'avió. No tot s'aprèn als llibres. Ni a l'acadèmia. Una cosa és conèixer l'avió i una altra fer un vol rasant. Com es pot conèixer un company volant a 10.000 peus, tinent? Posant-lo en una situació compromesa, a vegades es veu com és de veritat. I si et convido a una cervesa? Així podem xerrar perquè em coneguis sense matar-nos en un vol de pràctica. Segur que estaria molt bé, però no bec. Has vist el far? Sí. Ei, quina pinta! Compte, nois, que crema. Bon profit, nois. El Gulfstream està bé. Se sol omplir bastant. Molta gent d'aquí. I moltes universitàries que els hi agrada sortir entre setmana. El Sadao està bé els dijous i el Dimbar és on s'ha d'anar els dissabtes i diumenges si no et fa res pagar entrada. Però ho has de veure com una inversió, creu-me. Això sí, t'aviso. Vagis on vagis, avui dia no és fàcil. Les noies d'aquí no en volen saber res dels soldats de la rereguarda. Diguin el que diguin, volen medalles. Herois de guerra. I aquí l'únic és en Saboli. Té una creu de l'armada i està casat. Potser té relació. Tu no ho estàs, oi? No. De moment sóc a l'armada i després ja ho veurem. Ets llest. Com et vas allistar? Vaig entrar a l'acadèmia després de Pearl Harbor. Volia ajudar. Com tothom. Però em vaig trobar que s'havien acabat els herois i que la flota era a port. La guerra es va acabar un mes abans que em gradués. Vam néixer uns anys massa tard. O massa aviat? El món sencer ha canviat. Tu hauries pensat mai que al teu esquadró hi hauria un aviador de color? Escolta, ja que hem vingut, mengem. Tens raó. I tant. Són bones les cloïsses?
Hola. Arribes a temps per sopar tots junts. Sí, senyor. Però... primer em concedeixes un ball? Sempre. Sempre? He vist la veïna quan he arribat. Jo l'he vist aquest matí. Se la veu bona dona. Ah, sí? Es veu, això? No se'n veia a mi? Jo a tu et veia com una vella rondinaire. Oh. Daisy? Això és trampa. La unió fa la força. Pintaràs la criatura? Una sí que la pintaré. Ui, correm, correm! Atrapa'l! Els pilots no podeu volar de nit. D'on ho has tret, això? On s'han ficat? On s'han ficat? On... Aquí! Som aquí! D'acord, d'acord. Ens rendim. Has lluitat bé, soldat, però, per desgràcia, no ets rival per mi. Hola, agents. Fan massa soroll. Els veïns s'han queixat. Deu haver sigut aquella bona dona. Jo no ho sé, però a mi m'han dit que els bons pilots són aquí. Un parell de mecànics. Bon dia, nanos! Es veu que un dels nostres avions de reconeixement va caure al Bàltic fa uns dies. El que no veureu a la premsa d'aquí són les fotos que té el Pentàgon dels uniformes de pilot que van aparèixer a la platja i el tren d'aterratge totalment criballat a trets. No és un acte d'agressió sense importància. A Washington volen que ens preparem per respondre als russos. I ens prepararem amb això. Us presento l'F-4U Corsair. El vaig pilotar després de la guerra. Ara l'Armada l'ha fet més corpulent i més perillós. Sé que molts no el coneixeu, el Corsair, però no patiu, que es va condecorar a la guerra igual que un servidor. És un avió que us farà embrutar les mans. Sereu tan a prop de l'acció que us pensareu que us heu confós i us heu allistat a l'exèrcit de terra. Us he de dir que té un sobrenom molt poc afortunat. La màquina de fer viudes. Sort que no estic casat. També en diuen l'eliminador d'alferes. Aquest motor és un dels més potents amb què pilotareu mai. Si accelereu massa us posarà cap per avall. Té prou parell motor per capgirar una casa, o sigui que no us passeu amb la potència. El comandant vol que ens posem al dia ràpidament. Així doncs, us deixarem els manuals a la sala de reunions. Si teniu més preguntes, que Déu us empari. Les podeu fer al professor Koenig. Molt bé. Poca broma, La màquina de fer viudes. Fa goig, professor? És una pressió. Vigila bo, que no saps com va aquest trasto. No m'ha preocupat mai això, Martí. Et porto? M'han dit que tens la família aquí a prop. A l'altra banda de la badia, a Fall River. Deuen estar contents que hagis tornat. Ho estaríem més si hagués tornat per treballar amb els de casa. M'havia d'encarregar de les botigues del meu pare. Però em va cridar l'aventura. I tu què? Què t'hi va portar aquí? Sempre havia volgut volar. I com que volia anar on van els millors pilots,
Vaig triar l'armada. Gràcies per portar-me. De res. Senyora? Tom Hanner. Daisy. Vol prendre alguna cosa? Segur que el tinent té coses per fer. Hauria d'anar tirant. Molt bonica la casa. M'ha agradat veure-la des de terra. Gràcies. Sigues amable. Què? Que siguis amable. Encara no el conec. I el nostre cotxe? I la nostra nena? Dormint. El cotxe és en una cuneta. Abandonat. Vaja. Ja no deu tenir rodes. Preparats per la revisió. Preparats per la revisió. Ei, Handar! Em sembla que li agrado. Serà un bon epitafi. No mossega! Saps que no hi surt el manual? La mida d'aquest coi de morro. Com he d'aterrar en un portaavions si no el veig? No tot és al mateix lloc, però tot és igual. Només canvia el lloc. Ei, saps que vaig estar allà un Bearcat aprenent a pilotar? Val més que en God no t'ho senti dir, això. Massa tard! Moltes gestes dels pilots de combat poden semblar increïbles. Però quan sàpiguen com aconsegueixen aquestes victòries i el mètode que segueixen, s'adonaran que l'experiència d'aquests combatents els hi dona les aptituds i els coneixements que calen per guanyar les batalles aèries. Descansin, descansin. Soc el capità Thomas Season i comando el portaavions Leyte. Ens han informat que els soviètics busquen un port d'aigües càlides al Mediterrani. Es pensen que poden irrompre a Europa i intimidar els nostres nous aliats de l'OTAN. A Washington troben que val més impedir-los-hi. Ens estem preparant per evitar que la Guerra Freda s'escalfi. I segons en Saboli, aquí és el millor lloc. Salpem la setmana que ve. Ja tinc ganes de rebre'ls a bord. Podeu seure. Sabeu que us vaig dir que ens havíem de posar al dia ràpidament? Doncs haurà de ser més que ràpid.
Les proves pel portaavions seran aquesta setmana. Si no podeu fer aterrar un Corsair al Leyte, us tocarà una feineta de terra a Tòpica o en un altre lloc encara més merdós. Que Déu us empari. Sigui com sigui. Deixeu pagats els deutes al bar. Marxem de Rhode Island. Vaja, ha arribat l'hora. Que me'n vagi no vol dir que hagi de combatre, Daisy. Era el tracte, reina. Te'n recordes? Sabíem que arribaria aquest dia. No per això és més fàcil. Però ho portarem bé. Empipades. Però bé. D'acord. Jessie, què passa? Sincerament. Pateixo per fer aterrar el Corsair demà. Ets capaç de fer aterrar qualsevol avió, tu. Aquest avió em portarà a la tomba. No m'hi veig com en un Bearcat. Em fa perdre l'instint. El teu instint és una de les poques coses d'aquest món que hi confio. I si no et fies d'aquest avió, segueix l'instint per aterrar com sigui. Sí, senyora. Preparat, Carol? Més que tu, ja saps com les gasto. El que quedi últim convida unes rondes. Espero que portis diners. No em faran falta, ens gastarem els teus. Ets una merda. No el faràs aterrar mai, aquest avió negre. De merda. Un mico com tu no hauria de pilotar.
És en Hadner. Bona aproximació. Atenció als senyals. Molt bé, guaperes. Vinga. 3-1 que l'espifia. M'hi apunto. Un extra si va a l'aigua? Collons, bo, no volem que es mati. Sembla que és en Brown. Ei, nois! És ell! Adéu! Vinga! Sembla que esperin una jugada d'en Jackie Robinson. Brown, va massa alt. Quina merda d'aproximació. Vinga, aixeca més el morro. Per què no fa cas dels senyals? Ostres! On vas, home? No, no! Li ha anat de foc. Vol avortar? Ho tornaré a provar! Equip de salvament preparat. Som-hi en marxa! Torna a anar massa alt. No està ben orientat. Molt bé, Jesse. Sí, senyor. El com és igual. El que compta és que has aterrat. Companys, tots heu passat la prova. La màxima puntuació l'ha fet el tinent Hadner amb l'única nota perfecta. Justament al contrari de l'Alferes Brown. DPQNEM! De poc que no ens mata! Aprofiteu aquesta nit. Salpem demà al matí. I ara és el moment, si encara no ho heu fet, de posar els vostres assumptes en ordre. Vinga. Déu-n'hi-do l'aterratge. Procuro fer-ho interessant. Ja tens el cotxe arreglat? No aniràs al bar amb els altres? No ho crec. Vols entrar?
Daisy? Sí. Què et vaig dir? Sí, senyora. Ja hi veig jo. D'acord. M'alegro de veure-la. Igualment. Quin t'agrada? El blau? El gris? El gris. Ha anat bé el dia? Sí? Què has fet? No te'n recordes? Tingui. Em pensava que en Jesse no bevia. I no veu? El seu marit és tot un aviador. Ell deu pensar el mateix de vostè. Perquè vostè i en Carol Moring són els únics de l'esquadró 32 que ha convidat a casa. És bo saber amb qui voles. I veure per què lluita. M'agrada la idea. I vostè què? Per què ell lluita? A part de Déu, la pàtria i l'honor. Doncs miri, encara ho he de descobrir. Per cert, que no l'enganyi el seu posat d'home dur. Confia en vostè. I no coneixerà ningú més divertit. Encara no me l'ha ensenyat, aquesta faceta. Tinc ganes de veure-la. Bé, aviat passaran molt de temps junts. Molt de temps en un espai molt petit. Li puc demanar un favor? Sí, i tant. Així que s'embarqui i pugi a l'avió. Jo ja no el podré protegir. Necessito que el vigili vostè. D'acord? D'acord. Molt bé. Què? T'ha agradat? Qui és aquesta preciositat? Et presento la Pam. Hola, Pam. Em sembla que no et vol deixar en ridícul. Massa tard. Pilotaria més bé que tu. Entesos. En fi, és l'última nit que passem aquí. Val més que me'n vagi. Gràcies per la cervesa. No es mereixen. T'acompanyo. Ves amb compte. El pitjor que em pot passar és que em cremi amb el sol. Torna tan cremat com vulguis, però torna. Perquè després em portaràs a les Bahamas. A les Bahamas? Si em donen uns dies lliures, et compraré un d'aquells banyadors europeus. Aquells de 2 peces. Reina. Sempre pots venir aquí i saludar-me. Només seré a 8.000 quilòmetres cap allà. Jo et saludaré. Ets l'única persona que he conegut que fa vida al cel. Però recorda que també fas vida aquí amb nosaltres, eh?
t'escriuré cada setmana. Ja ho sé. Potser seríeu més ràpids si ho féssim de matinada. No sé si enteneu que això ben aviat anirà de debò. I ho haureu de fer molt millor que ara. Sí, senyor. Sí, senyor. Molt bé. Ja n'estic una mica tip de preparar-me. I jo de viure en aquesta llauna de sardines flotant. I jo que em facis pudor. És l'olor que fan els homes. Potser algun dia també la faràs tu, Fritz. Almenys no ens avorrim avui. Ei, Brown! Podem parlar un moment? M'estimaria més avorrir-me. Sí, senyor. Ho hem de fer a coberta? Sí, així davant de l'avió és fantàstic. Tranquil, queda molt bé. Què passa? Són de la revista Life. El Pentàgon vol presentar una imatge positiva a la gent, perquè els hi costi menys d'assimilar una altra possible guerra. I què hi ha millor que un negre triomfador? És un bon trofeu, en pot estar orgullós. Calla, bo. Diu al seu superior que és un dels millors pilots que ha vist. Independentment del color. És molt amable per part seva, però no em considero especial. Però deu ser difícil, oi? Deu ser difícil ser l'únic. Ser aviador naval? I tant que sí. Aterrar en un portaavions és el més difícil que pot fer un pilot. Va, Alferes, ja m'entén. Digui'm, Jesse. Molt bé, Jesse. Hi ha molts nois d'orígens diversos, però només un com vostè. Com vostè també només n'hi ha un. Miri, no li vull faltar el respecte, però no diré el que vostè vol que digui. Ja n'hi ha prou. M'hi he esforçat molt per pilotar aquests avions. És el que sempre he volgut fer. No tinc paraules per definir-ho. Jesse! Li podem fer unes fotos dalt de l'avió? No, els meus pilots han de tornar a la feina. Va, només serà un moment, tinent. Tinent comandant, que tingui un bon dia. Carai, Jesse, si em vas enviar una fa poc. Una per setmana. Li vaig dir. No el trauràs d'aquí. Ei, hem vist el teu número de circ a coberta. També fas jocs malabars? Ja veig que no.
T'hi hauries d'haver encarat amb aquell imbècil. Tranquil, Tom. Només dic que no els hi hauríem de deixar dir aquestes coses. Ja sé que esteu tips de fer feines rutinàries, però escolteu, en tinc una de bona per algun afortunat. Jo no. Els de manteniment han canviat un giroscopi d'un Corsair i volen un voluntari que comprovi que funciona. Serà un vol ràpid. Ha dit un afortunat. Segur que és molt divertit. Que ho faci en freds. Així practica els aterratges. Ja ho faig jo. Molt bé. Escolta, si no et fa res, el Lavery té raó. Esclar que sí. Em convé practicar. Tot teu. Heil Herr Moring. Doncs ho farà en Moring. Molt bé. Entesos, ara escolteu els altres. El capità ha ordenat una auditoria dels números de sèrie de les peces de tots els avions. Mentre en Moring contempla les vistes des del cel, els altres podreu validar tots els números de sèrie de cadascuna d'aquestes ordres de manteniment. Gràcies, Matthew. Senyor, ens hi estarem tot el dia. Això si en feu via. Número de fabricant? B55184. Què passa? No arribarà a la coberta. Que sí, ha d'accelerar a poc a poc. Amb aquesta aproximació? Val més que no aterri. Que ho torni a provar. Va massa baix, Moring. És mitja volta, nano. Accelera a poc a poc. Moring, li falta altitud. Ha accelerat massa ràpid.
N'hi ha que us diran que per això us vau allistar. És mentida. Parlem clar. Hem perdut un amic. I no és fàcil. Ara, l'Armada farà el que sol fer. Però... Escriuré a la família. Els hi enviaré les seves coses. Hem quedat tots. Encara que et pensis que en saps més que els altres, no cal que ho vagis dient. A què ve això? En Carol no feia ni 5 segons que era l'aigua i has hagut de dir què podria haver fet millor. Tots ens equivoquem, em podria haver passat a mi. Que no et confongui aquest anell. De què ens van advertir del Corsair? Recorda-m'ho, de què ens van advertir? Que no advertir? acceleréssim de cop! Ens maten els errors, Jesse! Si fas el que et diuen, no et mates. Nois. Veniu? Per en Carol. Encara no estem en guerra i ja perdem homes. Homes bons. Costa d'assimilar quan no hi ha culpables. La prova de natació de l'acadèmia. Me la van fer repetir 10 vegades. No es creien que un negre sabés nedar. Van tirar gel a l'aigua. Em van ficar pesos al vestit. Em van fer enfonsar. Si m'hagués mort els hi hauria sigut igual. Però sempre me'n vaig sortir. Jo estic acostumat a pilotar el Bearcat. A veure-ho tot. La coberta quan m'hi acosto. La veig just al davant. Podria aterrar al jardí de casa, si calgués. Però amb el Corsair no veig res. T'has de fiar dels senyals. Em costa de creure que el dels senyals no em vulgui fer estavellar perquè sóc un negrot. Ja no sé quantes vegades m'han dit que ho deixi córrer, que plegui. Fins i tot que em mori. Per això no sempre pots fer el que et diuen.
Si ho hagués fet ara, no seria aquí. És el que li volia ensenyar en Moring. Esteu cansats. Es nota, jo també ho estic. Han sigut setmanes dures. Per sort, atracarem a Canes i tindrem un breu permís. No sé vosaltres, però jo trobo que una mica d'aire fresc ens anirà bé. Òbviament, les regles del vaixell es mantenen a terra. El permís s'acaba a les 23 hores. Sou estrangers en una ciutat estrangera i us heu de comportar. O sigui que, Marty, sisplau, per l'amor de Déu, no facis cap bestiesa. Ah, i no vindré amb vosaltres, ni faré el que penseu fer. Però gràcies. Vinga, doncs. Qualsevol era tan xampi barent tabac a terra. Et diré una cosa. Em vaig allistar als 16 anys. Fem una feina perillosa. No tenim garantit el dia de demà. No el tenim ni emparaulat. Si et pots prendre una llibertat, ho has d'aprofitar. A $2 al paquet jo me la jugo. A passar-nos-ho bé, nois. En Moring ho voldria. Allà on vagis? Exacte. Hi ha pocs mariners aquí. No té pinta d'haver-hi un bordell. No tens prou nivell per aquestes europees tan guapes. Escolta, he vingut a veure. Digue'm cap on he d'anar. Cap al primer bar que trobem. Aneu tirant. Li vull comprar un regal a la Daisy. Ja us atraparé. Molt bé. Pensa comprar-li llançaria? Molt graciós. Què passa? Què sé, que és l'Alice Taylor, l'estrella de cine. En quin món viu? M'encantaria. Senyora Taylor, em firma la postal? És que no firmo autògrafs, maco. Però et faré un petó. Caram, moltes gràcies. Qui és el teu amic? No el conec. Alferes Jesse Brown, senyora. Soc aviador naval. Els nois de color els deixen ser pilots, ara? Es veu que sí. Vaja, que tolerants. Me n'he d'anar, maco, però vine amb els teus companys al casino després. M'agraden els pilots. Senyora Elizabeth, ja s'hi deu haver fixat, però... Posis una mica elegant i digui que l'ha convidat l'Elizabeth. Sempre penses en el mateix. Hola. Ah, mira! Ja tens el regal per la Daisy? Sí, i una altra cosa. M'han convidat al casino de Monte Carlo aquesta nit. De fet, ens hi han convidat a tots. L'Elizabeth Taylor. I una merda. L'Alice Taylor, l'actriu? Com? On? Com me l'he trobat? On? A la platja.
Molt maca, per cert. No m'ho crec. I m'hi jugo a això, que és mentida. Així m'agrada. Afluixa la mosca o calla. Companys, a divertir-se. Vaja. Ja sé que esteu acostumats que us diguin que no, però jo no. Si no entrem aquí, segur que no és l'únic lloc que hi ha. Ja, però és l'únic que hi ha a la Liz Taylor. En teoria. Pardonnez-moi, c'est pour arriver ici. Ens han convidat. Estic segur que vostè no. L'Elizabeth Taylor, em sembla Sisplau, que... senyor, vagi-se'n de seguida. Jesse. Tranquil. Buscarem un altre lloc. Ja. Vinga. Monsieur, Madame Elizabeth Taylor l'a dit. Vous avez entendu parler d'elle? Jesse Brown est mes amis. Vérifiez la liste, s'il vous plaît. C'est vrai? Per aquí. La saps molt llarga. No en tenia cap dubte. Merci. L'heu vist, aquesta? A veure si guanyem uns calarons. No se'n vagi. En aquesta taula ens encanta jugar amb boles guapes. Aquesta és? La Liz Taylor. És la Liz Taylor. Doncs era veritat. Que cagat de pedra. Us la presento, no? Sí. Companys, Ostres, creus que em firmarà un autògraf? som-hi. Atenció, senyors. Són els del 32. Ha vingut. I tant. Es coneixen tots, vostès? Només compartim el mateix espai. Això mateix, fins que comenci la guerra. Llavors nosaltres combatrem i aquesta colla ni els veurem. Que sempre parles en vers. Seguin, sisplau. Em fa falta gent nova que em porti sort. Gràcies. Sisplau. Escolta, i si anem a fer una copa tu i jo i brindem per no haver de compartir vaixell amb aquests? Ben pensat. Us convido a un parell de rondes. Ja t'escalfaré la cadira. Em posaré aquí. Va, nano, anem. Aquí. Aquí. El meu home de la sort. Som-hi! Salut, senyores! Per la gent guapa, la bona vida, els nous amics i les futures ex. Apa, ei! Això se'n diu un guanyador. Au, va! Vol més que pleguis, noi. Sí. Merda. Excusez-moi, monsieur. Caram. Parles francès? Em vaig aprendre a l'institut. Perdoni, un whisky i el que vulgui el meu amic. Je vais prendre une bière ou une ginger beer, s'il vous plaît. Que està rufat. M'ha sortit prou bé. Déu-n'hi-do. Ens fem amb estrelles de cine, bevem, juguem
Els rojos a punt d'atacar i nosaltres de festa a França. Vull poder dir que he fet alguna cosa de profit. Doncs, si insisteixes amb la Liz Taylor, potser en faràs una. Gràcies. S'ha deixat la cervesa. He vist un lloc molt bonic. Ja me la prendré allà. Ei, perdoni. Anem-hi. Anem-hi. Canvi d'aires, nois. Mentre hi hagi dones franceses ja m'està bé. Per això no pateixis. D'acord. A més, m'he quedat sense diners. Perdó, anem. Perdoni, senyora Elizabeth. Gràcies per convidar-nos. Ha sigut molt amable. Ja se'n van? Sí, em sap greu. Oh. Vagin amb compte. Sisplau. Gràcies. Molt bé, Liz. Hem sortit una mica de la zona permesa. És veritat. Si tu no ho dius, jo tampoc. Voilà. Caram. Voilà, voilà. Mireu. Com ho has trobat, això? Bona nit. Un whisky, sisplau, si és tan amable. Compte. Senyores, teniu. S'ha d'aprofitar el que es té. Ser guapo em va ajudar a conquistar la Daisy, però amb tu... Amb tu... Haurem de canviar d'estratègia. Què et sembla si ets un aviador americà a França? Només tinc això? Aprofiti els seus punts forts, tinent. Sí, senyor. Et falta l'insignia. Va, home. No, Jesse, no em posis la teva. Te la deixo. A més, com que el meu comandant es va negar a posar-me-la a la graduació, no té gaire valor sentimental. Ara almenys passes per bo. I si faig un truc de màgia? Un truc de màgia? Sí. Què en saps fer? Aviam, diguem que en sé... Sí o no? En sé un i prou. Saps fer un truc de màgia? Sí. Com t'he dit, s'ha d'aprofitar el que es té. Un segon. C'est ma première fois en France. És el primer cop que vinc a França. C'est moi... Première... Tranquil. Digues bonjour i prou. Bonjour. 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 M'agradaria convidar-les a veure un truc de màgia. Es diu L'aviador menja foc. Oh la la. Pas mal. Saps en Frank Sinatra? Som cosins tercers. Sí. No canto com ell, però m'hi assemblo molt, oi? Bordeu? Reina, no prenc vi. Perdona, el pobre, és una mica inculta. No sap res de res. Només prenc whisky. T'hi deixen entrar, aquí? Tenia la Liz a punt quan heu decidit aparèixer. Em sembla que està casada. Et fa gràcia, pallasso? Perdona, tinc de seguir. El circ aquí el portes tu. Ei, què passa aquí? Res. No passa res. Necessites que et vingui a salvar el teu amiguet marica? Ei, tranquil, home, que tots anem beguts.
Tom, no pateixis. Ja ho sé. Si jo fos tu, patiria una mica. Pareu! Deixa'ns anar! Vinga, pareu! Deixi's anar! Vinga! Tom, vinga, cap aquí! Ostres! Va! Saps com el faig, el truc? Em menjo el cigarret. Doncs tampoc calia. N'he tret un petó. No li hauries d'haver pagat. Tu hauries fet el mateix per mi. No busco agraïment. Però sí que has buscat brega. He defensat un company. Em sé defensar tot sol. M'hi he trobat tota la vida. En Jesse Brown. Un esquadró d'un. A la sala de reunions. És urgent. Em passa una de grossa. Espero que us divertíssiu ahir a la nit. Perquè els nord-coreans han travessat en tromba el paral·lel 38. Han pres Seül. Si prenen la resta de la península de Corea, després aniran cap al Japó i no ens hauran servit de res els esforços per contenir el comunisme, segons Washington. I això què vol dir per nosaltres? Doncs que ens toca. Hem posat rumb a Corea. Ja sé que per gairebé tots serà el primer cop que entreu en combat. L'entrenament és important, sí, i esteu ben preparats per fer el que haureu de fer. Me n'he assegurat. Però us diré el més important, que tornem tots a casa. Hem de tornar tots a casa. A l'alt comandament el preocupa que ja hi pugui haver fins a 100.000 xinesos a Corea del Nord a punt per entrar en combat en qualsevol moment. En MacArthur va ordenar als B-29 que bombardegessin 2 ponts sobre el riu Yalu, a la frontera, amb l'esperança d'alentir l'enviament de més tropes xineses, però van fallar. Per tant, jo lideraré l'esquadró 32. Eliminarem les defenses antiaèries de la ciutat de Sinuiju. Els Tarsiers donaran suport als Panthers fins que tinguin via lliure per anar a bombardejar els ponts. Un recordatori important, senyors. No dispareu ni tireu bombes a la banda xinesa del riu si no voleu ser personalment responsables de provocar una altra guerra mundial. Volarem de dret cap al foc enemic. Vull a tothom ben alerta, centrat i preparat. Sí, senyor!
Bona cacera! Ara ve amb bo. Tres bons impactes! Faig mitja volta per tornar a atacar l'antiaèria! El veus? Negatiu. Ni rastre. Enemic al damunt! Enemic al damunt! Separem-nos! El tinc molt enganxat! El portaré cap a tu per la borja! Proposo que li ensenyem el far. Quedem al mig. Antiaèria enemiga silenciada. Repeteixo, antiaèria enemiga silenciada. Rebut. El cap d'esquadró s'acosta a l'objectiu. D'acord, ja et veig. Mira a la dreta i cap amunt quan t'ho digui. Amunt! Preparat? Llestos? Ara! Sí! Ha! Bon tret, Tom! Bon pilotatge, Jesse! Molt bé! Aquí cap d'esquadró Panther. M'acosto a l'objectiu. Objectiu bombardejat. Pont del darrere destruït. Fem mitja volta. Rematem la feina, Panthers. Cap d'esquadró, tenim foc antiaeri procedent del costat xinès. No els podem tocar. Hem de tornar. Rebut. Encara tinc munició. Puc tocar el pont. Hi ha massa antiaèria, 211. No hi vagis. Jesse, no hi vagis. És un ordre.
Li he tocat de ple! Li he tocat de ple! El pont ha caigut! Així m'agrada, Jesse! Molt bé, crac! Iroquès, aquí Sol 05. Tots dos ponts estan destruïts. Tornem al portaavions. Rebut, 205. Bona feina. Es veu que me n'he perdut una de bona, eh? Intel·ligència ha confirmat que la ruta de subministrament està tallada. Us felicito. A veure, encara estem en alerta, però aneu a arreglar-vos per menjar una mica. Vinga, nois, de menjar. Molt bé, Tom. L'informe de la missió. Molt bé, Hartner. Com estàs? Bé. Seu. Aquesta sensació és la banalitat de la feina ben feta. Saps quantes guerres hi ha hagut en la història de la humanitat? No, esclar que no. Perquè la majoria s'obliden. Igual que els homes que hi van lluitar i totes les seves condecoracions. Herois i medalles relegats al fons dels llibres d'història, perquè la guerra no importa. Aquesta guerra no s'acaba mai. No hi ha un dia de la victòria, ni una meta. L'autèntica batalla a la vida és que puguin comptar amb tu. I això no es defineix en un instant. Tu guanyes donant la cara tota la vida. Aquests conflictes no et defineixen, no t'interessa. Creu-me. Vés a menjar. Vinga. Ei, Tom. Què és el més important? Tornar-los a casa. I ho has fet? Saps què voldria, ara? Més mantes? Una foguera? El sol, potser? Una altra oportunitat amb la Liz Taylor. Au, nano, no ho diguis més. No en vas tenir cap d'oportunitat. No t'hi vas fixar bé. Jo voldria notar-me els dits dels peus abans que estar amb la Liz. Ens atacaran aquesta nit. Jo ho faria. No dius mai res positiu?
Segons l'informe de la missió, he ignorat les ordres del meu superior. Ja saps com va, això. Només he escrit el que ha passat. M'alegro que ho hagis vist així, tinent. És el que ha passat. Quina importància té? Hem fet la feina. Insubordinació. És el que em posaran a l'expedient. No, en Saboli ha d'entendre Ve de més amunt que en Saboli. El capità ja ho ha llegit. Jesse, no era la meva intenció. I quina era la teva intenció, senyor Acadèmia? Perdona, nano. M'has fet una mala passada. No m'ascendiran amb això a l'expedient. Tu esperaves veure un mic? M'he pensat que en Good se'n tornaria a Brooklyn. El que s'ha cagat a sobre ha sigut tu. Ja t'has canviat el bolquer? Vine i t'ho ensenyo. Amb la punteria que teniu no sé com n'hem sortit vius. Mira quina punteria. M'hauríeu d'ajudar. L'has robat. Aquest uniforme és pels blancs. No l'hauries de portar. Sents, negre? Em sembla català. Hi ha totes les expressions d'odi que m'han dit. Me les apunto. I me les repeteixo. Des que era petit. M'ajuda. Què és? Testimonis dels nois. Diuen que la missió era complicada i que has actuat bé. El que digui l'informe quedarà esmenat. Hi ha coses que no les pots entendre. Un toc d'atenció per mi no és el mateix que per tu. No em servirà. M'hi jugo al coll per tu. T'hi jugues al coll? Amb un full de paper? Tom, aquest paper no t'ha costat res. Res! N'estic fins als nassos de la gent que em vol ajudar, però que em menysprea. Jo no et menyspreo. Què vols que faci? Que siguis el meu company. I prou. Res més. Deixa estar el flotador i fica't a l'aigua, carai! Sisplau, Tom!
Brown? L'esperàvem a la sala d'oficials, però no ha vingut. Necessitava estar sol. Uns quants germans del vaixell n'hem parlat. Ens han dit que ahir va fer una bona missió i volem que sàpiga que l'admirem. Vam fer una col·lecta a Canes. Com et dius, mariner? Fembro. Archie Fembro, senyor. Jesse. Archie. Digue'ls als germans que els hi agraeixo. Mississippi Brown? Sóc en Charlie Ward. Vam anar junts a l'acadèmia. Alabama Ward? Sí, jo mateix. Ets pilot de batedores? Em devien sentir dir que m'agradaven les coses ridícules i perilloses. A més, no em sentiria bé compartint el cel amb una llegenda del sud. Sempre he sabut que te'n sortiries. M'alegro molt de veure't, tot i que m'agradaria més que fos en unes altres circumstàncies. M'alegro de veure't, nano. Cuida't molt, Mississippi. Alabama! M'hi vaig casar! Ja som a casa, reina. Vols baixar? D'en Jesse. Àngel del meu cor. Espero que aquesta carta t'arribi a temps perquè volia ser el primer de felicitar-te per l'aniversari. Sé que és difícil organitzar una festa des de l'altra banda del món, però se m'ha acudit una cosa divertida que podríem fer junts. Avisa la Pam. També tinc un regal per ella. És fosc i estret, el racó on ho he deixat. Si la nena no hi arriba, que ho agafi la gran. És fosc i estret, el racó on ho he deixat. És un regal del pare. També és per mi? Sí. Ui, Pam, mira.
Reina, espero que hagis trobat una capseta a l'armari de la Pam. De moment ho deixo aquí. T'escriuré tan aviat com pugui. El teu marit que t'adora. Tendrament i completament teu. T'estimaré sempre, Jessie. He parlat amb uns quants ferits dels que han arribat. Són de la primera divisió de marines. Els mateixos que ens van acompanyar des de Quonset. Estan atrapats a la base de Hagaru. Diuen que és un infern indescriptible. Per cada marina hi ha 6 xinesos amagats al bosc. De nit estan a 34 graus sota zero. Aquells nanos pengen d'un fil. Els hi aniria molt bé un suport aeri. Debilitaria l'enemic, reduiria l'avantatge numèric xinès, els hi donaria als nostres l'oportunitat de refer-se. És una missió perillosa. És un perill diferent del de Sinuiju. Aquí no hi ha ponts i rutes de subministrament, sinó milers de soldats xinesos amagats al bosc que disparen des de 5 metres sota nostra. És una operació perillosíssima, no us ho amagaré. Se'ls ha d'ajudar i només ho podem fer nosaltres. Per això us hi duré. Cosirem l'enemic a trets i salvarem els marines. Alguna oració? Home, que n'hem vist de pitjors. Vols una oració? Déu meu, envia'ns uns àngels.
Busquem un lloc per aterrar. Aterra amb compte, Jesse. Jesse, a les 10. Et podria servir. Ja ho veig. Cap d'esquadró, el segueixo. Rebut, estarem alçats. Canviem a la freqüència de cerca i rescat. Llista de verificació? Quan vulguis. Deixa anar els míssils. Deixa anar els dipòsits externs. Coberta oberta i bloquejada. No tinc motor! No tinc motor! No arribaré a la Clariana! Que sí! Flaps avall. Ets a 200 peus. No puc anar més lent. No em puc quedar amb tu. Hem fet el que hem pogut, Tom. Som-hi! Vinga! Vinga! Tom, quan en Jesse n'hagi sortit, destrueix l'avió. El Corsair no pot caure en mans enemigues. No es belluga. Que Jesse. Vinga. Va, Jesse, som-hi. Què fa? Per què no ha sortit? Si nosaltres baixem el fum, els xinesos també el veuran. N'hi hauria d'haver sortit. Està atrapat. Es cremarà. Va, Jesse, surt. Vaig a buscar-lo. Com que es mataran? No estavellis l'avió. Què coi fas, Hanna? Mayday, Mayday, Mayday. Iroquès, aquí 201. Sol·licito evacuació. Tinc un pilot abatut i aviat en seran dos. Sol·licito assistència immediata. 201. És un espai aeri hostil. Els de cerca i rescat calculen que trigaran 30 minuts. Tornin al vaixell. Tom, els de cerca i rescat són a 30 minuts, però venen cap aquí. Vés amb compte aquí baix.
Sí, senyor. T'has carregat un corsair que anava a la mar de bé, tinent. Ho haurem de posar a l'informe de la missió. Negatiu, no podem enviar un àngel. Els helicòpters no poden volar a les fosques, és massa perillós. Qui diu que ha caigut? 2 corsairs de l'esquadró 32, el tinent Hatner i l'alferes Brown. Digue'ls-hi que ara hi vaig. Estic ben encallat. Apagaré el foc. Et traurem, d'acord? Et traiem d'aquí? Pots empènyer? Un, 2, 3. Merda! Cap amunt quan jo ho digui.
Jesse, ho sents? Ens venen a buscar. Tom. Digue-li a la Daisy que l'estimo molt. Et traurem d'aquí. Hem de marxar. Et vindré a buscar. Tom, abriga't bé, sents? Aquí hi ha cafè. Aviat et traurem d'aquí.
No el podem anar a buscar. La zona està totalment ocupada. Rescatar-lo és massa perillós. El capità vol que destruïm els 2 avions. Hadner, el metge et prohibeix volar. Serà un vol fúnebre. L'única oportunitat de dir-li adeu. D'aquí 15 minuts. Ahir van perdre un gran aviador. L'alferes Jesse Brown. Tot el vaixell lamenta la seva mort. Com la lamentarà tota la nació. El nostre país el necessitava, en Jesse Brown. Senyora Brown, sóc la marinera de primera Clara Caron. Molt de gust de conèixer-la. Gràcies. Cap aquí.
Daisy. Això és seu. M'imagino que ha de ser molt dur. No sé com... Estic bé. Però gràcies. Em feia respecte venir aquí. No havia passat mai tanta por. Veure-la sabent que... Li agraeixo el que ha fet. Vull que ho tingui clar. Vaig estar amb ell abans que es morís. Va mantenir la calma en tot moment. Vaig estar amb ell fins al final. Les seves últimes paraules van ser per vostè. Va dir... Digue-li a la Daisy que l'estimo molt. Sento no haver-lo pogut salvar. No era la seva obligació. Ningú tenia l'obligació de salvar-lo. Li vaig demanar que li fes costat. I n'hi ha fet. Ara deixaré d'escriure i pujaré a la llitera. No m'agrada anar a dormir, però somio molt amb tu i així aniré aguantant fins que puguem tornar a compartir el llit. Reina, resa perquè sigui aviat. Demà he de volar. Però, de fet, el cor no m'ha tocat a terra des del dia que em vas fer el primer petó. I quan m'estimes, me l'envies fora d'aquest planeta. T'escriuré tan aviat com pugui. T'estimaré sempre. El teu marit, que t'adora. Tendrament i completament teu. Per sempre. Jessie.
step on your own. Another mile that you've flown, and I've been right by your side. There's so much more than you see, like the wind that blows through the trees, or the time that's passing by. I see the tears are rolling down, but they're not here to stay. I know you're staring at the clouds, trying to wish them away. When you call the stars, no, I'm calling out your name. You are not alone. I'll watch over you, won't let you go. You gotta know you're not alone. You are not alone. I'll watch over you, won't let you go. You gotta know you're not alone. I didn't give you the wings to not go fly. And don't you know this ain't goodbye? 'Cause everything I am is who you are. Who you